Ben tornats al programa de divulgació preferit nostre. Vaja, no. Crec que no m'equivoco si afirmo que el nostre programa preferit de divulgació era El món d'en Bigman. Un científic boig, un ajudant estrident, un home rata sortit claríssimament d'un pla de reinserció laboral i cartes d'un nen de Santa Coloma de Farners, a la selva. Quanta droga devia córrer per aquells platons. Així que, en honor d'aquella avantguarda audiovisual, permeteu-me començar avui amb un patapim, patapam, patafred no val res. Que estrany ha sigut això. Deixeu-me presentar els artífex d'aquest programa. El primer que hi rom a l'estudi és Arnau Domènech. Benvingut. Benvingut, vull dir, gràcies. No, també m'ho pots dir a mi. Benvingut, doncs. Benvingut tu també. Vale, Tu primer. endavant. L'Arnau és el nostre tècnic en provetes amb líquids de colors i matrassos que treuen fum dens. De tots aquests típics fútils de laboratori, quina és la poció d'empetitir-se i quin és l'antídot? No, és que no va per aquí la cosa. L'únic objectiu de barrejar coloraines és que acabi explotant la càpsula de Petri. Hòstia, gràcies. Gràcies per la ressenya. I la segona persona que ja està a l'estudi amb una lupa i una granja de formigues és Arnau Costa, a Maria. Déu de guard. A Maria Puríssima. Sí. Sí. Intentava allargar-li la salutació, però ha quedat cuit a la primera tornada. Tot semblaria apuntar que pretens cremar els insectes amb la lupa, però no deus pas tenir aquesta intenció, oi? Certament. Certament no? O Certament no. Certament no. Val, per tant, tal com la teva hòstia. afirmació era negativa, Vale. la meva confirmació de la negació també confirma la negació. Evidentment, com a periodista estic tenint molta feina avui d'estriar el gra de la palla. I per tant, quina era la teva finalitat, el teu objectiu al tenir, com hem dit, a les mans una lupa i una granja de formigues, si no cremar-les? Bé, sens dubte, m'adono que estic al programa equivocat. Soc investigador privat. Llavors, bueno, tinc un cas entre mans que no us... Tema. Tinc un tema... No, és un cas que no us revelaré. És una llàstima. Sí. Però vaja, és... Hauria estat bonic, no?, compartir-ho amb l'audiència. Compartir un cas. Sí. Però no, és privat, ja ho he dit. Sí, bueno, m'heu pres el protagonisme una mica, no? Val. I ara, sí que sí? Sí que sí. Tenim enfilat dalt d'un trampolí a 24 metres del terra? Exacte, gràcies. Lluint un setinat banyador slip? Oita això! En Xavi Solà, connectem amb ell. Hola, Xavier, ens reps? Us sento! Quan dic connectem vol dir que ja tens un aparell per allò, per tant no és de... Però et s'enxufa! És veritat, vale. És veritat. Estava parlant des de la distància, tot i així tenim un bon material tècnic aquí que podem aconseguir... El sentim, vaja. Veiem que a baix d'aquest trampolí, et parlaré també des de la distància. És curiós perquè ara pretenc parlar amb molt volum, però amb aquest to d'intimitat. Veiem que a baix hi tens del trampolí i tens una petita banyera plena d'oli congelat i glaçons de nitrogen. Què pretens demostrar ben bé amb aquest experiment? Parlo normal ja, perquè he aconseguit engegar la màquina. Que barroca aquesta introducció. Volia demostrar que l'aigua és freda. Vaja, molt bé. Molta instal·lació poder per poca cosa, però... És un fracàs tota aquesta interval. I els controls sonidístics, una persona... Què dius una persona? Ell és l'eina de mesura. L'instrument que ens permet crear el marc mental on situem la realitat. Ell és un peu de rei, perquè així contrarresta la seva mà de poeta. Ell és una clau anglesa perquè desbloqueja i té flegma. Anglès, aquesta cosa. Ell és navalla suïssa perquè sempre té el filaberquí amagat però a punt. Amb tots nosaltres, per 176è programa consecutiu, Guillem Escaire i Cartabó, remissa. Bonic vespre. Bonic vespre. Què tal? No tinc pregunta per tu, però... Bé. Com et sents dins el món de la ciència, per exemple?
Em sento molt acollit per vosaltres. Gràcies. Molt bé. S'ha escapat per la tangent, perquè li parlava de la ciència, però no De, passa res. dintre del món de la ciència em sento un peix perdut. Però viu? Viu, sí, efectivament. Però viu, estimats oients. Perdut, però viu. I res, jo sóc el Dric Plana i vosaltres no. Vosaltres sou les nostres ganes de seguir jugant. Vosaltres sou l'aposta i la sortida de sol. Sou el batec i les artèries. Sou el somriure d'un infant. Sou una cria de cérvol bevent aigua de la rosada de sobre una rosa que creix al jardí de la casa del teu amor. Sou tota la bellesa del planeta comprimida en una escolta atent i passiva. Seguiu així. Us estimem. Carinyos. Avui, petroli. Val, molt bé, definició de petroli, perquè avui no tenim l'amic Pujol. Oh. Val. Això era... S'havia de subratllar, no? Sí. Aquest buit Sí, a l'espai. Val, petroli, segons la definició del diccionari de sempre, diu oli mineral inflamable, barreja d'un gran nombre d'hidrocarburs, un gran nombre, i és com ja sabem que no us interessa saber la quantitat exacta, la destil·lació fraccionada del qual dona nombrosos productes de diversa volatilitat. Bueno, No s'entén, oi? no. No. També he de dir que poder és estrany definir petroli. Bueno, és la seva feina, o sigui, no sé, no és cap excusa. D'una manera que sigui cap... molt... Perquè el petroli, jo et diria... Potser, no sé, com definiríeu vosaltres petroli? Jo diria aquella cosa fosca, Cosa crema. no, cosa no. Poder... Cosa és de P5. No, però poder anar una mica al gra de per què ho fem servir, no? De dir... Sí, no sé, així molt també cutre, però el líquid fosc emprat per temes energètics o per alimentar cotxes, no sé, així Sí, molt... de fet, de manera molt ràpida, t'has acostat tangencialment, però igual que el DIEC, i havent cobrat ells i tu no. Si es vol fer molt bé, segurament és el DIEC, que és molt científic, No però és és que fer-ho molt bé, però no és és que fer-ho molt bé. no és tan Però entendible, també no? potser es podria apel·lar a lo de dinosaures morts. Però això no és veritat. Bueno, però una part de veritat hi ha, no? Jo crec que no. Bueno, no, però també. com a titular és boníssim, eh? Per on anaves, aviam? Dinosaures morts que van quedar soterrats sota terra. I va ser tu que un dia vas dir que els dinosaures, ara que donem als nens petits, Estaven fets de dinosaures. de dinosaures morts? Sí, sí. Això és sí, molt sí. bo. Bueno, de fet, ho va dir, un nen petit m'ho va dir a mi. Què Va dius? fer aquesta reflexió, sí. Hòstia, quin nen. No? Ja, quin nen, molt bé. Li havien explicat tot el tema del petroli i va dir... Però jo em nego a donar voltes sobre una cosa que és mentida. No és veritat que són dinosaures morts. Que sí que ho és però també moltes plantes i coses Clar, així. són vegetals a fons, no? Bueno, però per tant no és pas mentida, és una veritat de mitges. Sí. Bueno, no sé, Solac, digues. No, bueno, sí, són sobretot vegetals, però qualsevol animal vegetal, matèria orgànica enterrada, bàsicament. Ja, però la massa de vida que hi ha al planeta que pot quedar sepultada és tan poca la dels animals comparats amb els vegetals. Bueno, els dinosaures eren gansos, Ja, però el bosc sí que és una cosa gansa. Un moment. Quantes bledes creus que poden quebre dins un diplodocus? 600. Vinga. Quanta- Sí, home, 600, diu. 600. Però, No, vale, però- no, ara no, i t'he respost, I tenia moltes al·legacions i no les he fet perquè et respecto. Respecta'm tu a mi. Quants diplodocus queben a dins d'una fageda? Que també és una unitat vegetal. Però tampoc tants. Calla un moment tu que li toca l'Arnau Costa. I quants fajos queben a dins un ja ramat està. de diplodocus? Si entrem en el populisme, No, ara. agafem les metralletes És que i ens clar. matem entre tots. Vinga. Potser estava millor quan portava la secció en Pujol, no? Exacte. Si voleu, deixem aquí Sí, està. anal i continuem. Anal. Sí.
I qui... Va, Que ja anava a presentar. va, que t'espero. Si es mor, es podrirà i poder serà combustible. No ho sabrem. Del que estic parlant és l'Arnau Costa. Domènec. Encara estic ressentit amb l'Arnau Costa pel que he dit abans. D'acord. Dada. Tu, Xavi Solà, ja m'has fet una mica aquí de spoiler, eh? Doncs ja me'n vaig, d'això. No passa res. Petroli, petra, pedra. Òlium, oli. Per tant, petroli significa oli de pedra. I aquí s'acaba el programa, és que ja està. Ja està. Això ho deien Astèrix i Obèlix. Doncs Que tenia buscaven tota el la petra raó. oleum. Doncs mira. I se'n anaven a Mesopotàmia, no sé, se'n anaven cap al cul del Mediterrani a buscar això. Però per què oli de pedra? Perquè és Perquè és de sota terra. Sí, i perquè ja hi ha És llocs líquid, on... no? És líquid, sí. Per això en deia oli com si la pedra fos líquida. Com si supurés de la pedra. Sí, exacte, perquè en molts llocs, on surt el petroli, que no cal fer extraccions, ja sua, ja surt així. Vale. Bueno, m'ho imagino així, jo si més no hi ha com... Oli de pedra. Sí. Bonic. Bonic, això és bonic, però encara per filar més, es veu que els xinesos en diuen Shiyu del petroli. Uah, tela, no? I significa oli de roca, també, oli de pedra. Oita. Mira. Què ha passat aquí? Jo el meu dubte és per què t'he aixafat la dada? No he dit res de tot això, no? Sí, has dit oli de no sé què, no? O ho has dit tu, podem, la definició? La definició. Doncs, ui. Clar, tu has agafat la definició del diccionari. Oli mineral o una oli cosa mineral, ha dit. Oli mineral. Duma, això que dius és molt curiós, això de quan en diferents idiomes es va a parar a lo mateix, i inclús quan passen metàfores. Per exemple, m'has trencat el cor, a mi em flipa, saps? Que dius, hòstia, els anglesos també fan servir aquesta metàfora, no sé quants idiomes fan servir aquesta metàfora, no? De dir... És bonic, però això, aquí és més flipant, això, però... Jo crec que és molt literal, no? Oli de roca, que deu ser una realitat física que es deuen trobar a diversos llocs del planeta. Però ho pots anomenar de moltes maneres diferents. Clar, podries no dir-ne oli, Jo crec que per es va exemple, traduir podries dir-ne directament. líquid, O sigui, aigua. no van fer la traducció literal? És que jo crec que no, perquè els xinesos ja en deien així, mil·lenàriament ja en deien així, i en canvi el terme petroli el va encunyar un tal George Bauder el 1556. Sí, i també... Que abans se'n deia Batum, es veu d'això de l'oli. Batum de Judea. No sé per què m'ha vingut això, per Batum. També dir que l'amic Arnau Domènech ha dit un altre cas de totes les llengües del món que en diuen d'una manera més o menys semblant. Vull dir que no és de dir, uah, és flipant, tota la humanitat ens hem posat d'acord. No, és una altra llengua i no descartem que poder aquest home sabia la paraula xinesa i la va com llatinitzar. Però és bonic pensar que no i que s'ha arribat al mateix. Ja. Sí. Molt curiós. Bueno, clar, i en altres llocs en deuen dir d'una manera que té un significat que no té res a veure. Clar, diguem-ne d'una manera molt rara. Clar, seria com, per exemple, no sé, en català, Nata fosca. Nata fosca. Suor de gravilla, que és com oli de roca, però ja m'agrada moltíssim. anar-te'n ja una mica Sí. per la tangent. Bueno, podríem anar jugant molta estona això. Sí. No ho farem. No. Dada. Bé, es veu que la gasolina és un residu que s'obté en fer querosè. Ah, sí? Jo he trobat això. És el subproducte. Sí, és el residu. Abans el querosè era més valuós que la gasolina, ¿vale? La gasolina, doncs, moltes vegades es llançava als rius. I on sigui, al mar, és igual, ¿vale? Llavors, perquè no es feia servir per res, es feia servir tan sols per matar polls i per treure taques de la roba. Polls de cap. Polls de cap. Llavors va ser amb la invenció del motor d'explosió que això va canviar i la gasolina va acabar sent més valuosa que el querosè. I el querosè que en feien servir llums de querosè. Sí. I altres coses, suposo, no ho sé. Si em permets una petita correcció, més que residu, el tema és que quan a les refineries de petroli el que fan és separar els petrolis amb diferents substàncies i no en pots treure només un tipus. Perquè s'entengui, el que fan una mica és separar el que és més líquid de lo que és més sòlid, per dir d'una manera així una mica mal dita, però perquè s'entengui. Llavors, si tu vols fer molta gasolina, que és molt líquida, has de treure coses més sòlides, tipus quitrà o coses així, no pots treure més un tipus. En el cas del querosè, que és molt més espès, si volien molt querosè,
per força una mica de gasolina que és més líquida n'havia de sortir. Vale. Però que tens molts jocs entre molts Vale. productes. Clar, que això és el que deia la definició, que se n'extreuen diversos hidrocarburs. No? Exacte. Podem jugar un moment a fabular i dir quina cosa estem llançant ara que entenem com a residu i poder serà la gasolina del futur. No ho sé, per exemple, la punta del llapis. La punta del llapis, quan fas Molt bé, amb un molt llapis, bé. potser això... No sé, per què ens pot arribar a servir. Escombraries. Que llancem les escombraries, Sí. dius. I que en algun moment donat, doncs, abans ho dèiem, de fet. O sigui, Es podríem cremar, no? I moure turbines. per dir alguna cosa. Molt bé, molt bé. Ja està. Sí, sí. De Molt fet, bé. això no és una fàbula, últimament s'està fent molt. Es fa biogàs de les deixalles. Bueno, el propi plàstic, no? Que o sigui, com estem convertint en una cosa inútil el que ja és petroli, també. No sé. Dada. Molt bé, molt bé. Va, va. L'I+D que hem tingut aquí en un moment, d'aprofitar els recursos. Molt Dada, bé. no? Sí, dada. Una gota de petroli contamina 25 litres d'aigua. Hòstia. Una goteta, Una És goteta. Déu-n'hi-do. És Si Déu-n'hi-do. comptes que abans la fotien al riu, a la gasolina... És un miracle que encara quedin espècies d'aigua dolça. Sí. Bé, dada. Al segle XIX es feia servir l'oli de balena per fer làmperes i espelmes. Es veu que anava molt bé, no? Esclar, això provocava doncs, que es caçaven moltes balenes. Vale? Amb l'adveniment del petroli això va canviar. Per tant, doncs, les balenes hi han guanyat aquí, amb tot això. Ah, és veritat. No? Bueno, vull dir que jo m'imagino una família de balenes. Més tranquil·la. Clar. Bueno, família no se n'ha de dir família, se n'ha de dir un grapat de balenes, no sé com No, serà. no. Van amb clans, no? Bueno, hi ha les orques, per exemple, que són familiars, són bastant familiars. Doncs una família de balenes o d'orques. En el sentit de que hi ha un nucli familiar. Vale. Flamiliar, Flamiliar. M'ha sortit. Què és? No, bueno, Tot vull de dir que això... Abans es cremaven balenes, oli de balena per fer espelmes, bueno, per fer llum, llavors el querosè, no? Allò, un llum de carburo, que es diu, no sé. Sí. Vale. Doncs, i collons, jo m'imagino una família de balenes anant pel mar tranquil·lament i quan troben un vessament de petroli, m'imagino els petits indignats, no? Jo, aquests humans que... I els grans dient, calla. Exacte. Sort. Sí, és que els humans educant els petits, no? Home, sí, tens raó, però uita, abans què feien? Que ens caçaven per d'allò. Deixa que cremin petroli. Ja, com està tot connectat, no? Una cria de balena que arriba adulta gràcies a que el senyor Ford ha obert una indústria a Minnesota, no? Exactament. Tot interrelacionat. Bueno, tot és global, no? Com si visquéssim al mateix planeta, més o menys. Més o no? menys seria això. Sí. Ara dic una dada, però és dintre d'aquesta dada, vale? Dintre de les Una balenes. subdada. Una subdada. Gràcies. Ha sonat com una mica diferent, ha tingut com un matís més... Perfecte. Els yanquis es veu que encara fan servir oli de balena. En els transbordadors espacials. Nada menys. Sí. Perquè es veu que té la propietat que no congela ni a l'espai. Què dius ara? Sí. Fa riure que una mica la tecnologia punta, que t'imagines coses molt sintètiques i... Sí, tio. Oli de balena, no? És... Però- Digue-li una balena que acabarà a l'espai, Exacte. Mira, però per què necessiten que hi hagi un greix que no congeli? Suposo jo que revesteixen la cosa aquesta, el transbordador de Mola que greix, freguin la nau per fora, no? Freguen la nau, Com si clar. fos una bota. perquè allà fa molt fred a l'espai i llavors, doncs, amb aquest oli fan que, bueno, com que diu que no congela, té la propietat que no es congela, Anticongelant. exacte, doncs això deu ajudar, jo què sé, els hi deu anar bé. Però clar, s'hi acaba, no? Jo sospito que és per lubricar, perquè és per coses que, si eren motors o coses que han d'anar lubricades, si fa molt fred, Molt bé. se't gela l'oli i ja deixa de lubricar, Clar. però per coses que han de lliscar metall amb metall. M'encantaria imaginar un becari que comença a treballar a la NASA Però què és trist? Perdona. i farda al bar amb els amics de sí, treballo a la NASA o estic guanyant una I pasta. què fas, i estic... què fas? I què fas? Bueno, coses. I que en realitat està embatumant, fregant tot el dia greix de balena. Embatumant peces metàl·liques. Que ha de fer pudor. Sí, Segur, esclar. greix de balena, no? Sí. I anar engreixinant una nau espacial. Jo això ho trobo molt trist, que una balena acabi engreixinant trossos de naus espacials. Surrealista. És surrealista. Sortim de la subdada. Dada. Aviam que em perdo. Molt bé, aquí. Avui dia hi ha petroli a xiclets, llaminadures, fertilitzants, pesticides i fàrmacs.
els xiclets... Això jo tinc un dubte. Els xiclets són orgànics? Doncs no ho sé, m'estan mirant a mi amb molta pressió i no en tinc ni idea. Però és veritat que sembla que hi ha com un percentatge alt de plàstic allà, no? Però inclús amb les xutxeries. No? Però em sembla que és il·legal que en una cosa d'alimentació hi hagi continguts de petroli. Ah, sí? Crec que és il·legal. Crec que això és una cosa d'aquestes que es diu per quedar bé, però a l'hora de la veritat, no? És com dir tothom té dret a una vivenda. Queda molt bé, però a l'hora de la veritat. No? I l'altra cosa que poden dir que un xiclet no és alimentació, en Clar. tant de que no t'ho No menges. se'n passa. De fet, aquests xiclets que hi ha a terra, bueno, suposo que en sou conscients que a qualsevol terra de qualsevol poble o ciutat que hi ha aquestes Està taques minat, fosques sí. són de xiclets que no es descomposen No, mai. duren anys Cert. i panys allà. I que Sí. això, a més, treure-ho es veu que costa... Bueno, Déu hi ajuda. Hi ha un artista a Londres que hi ha un pont petit que se'n va travessa el Tàmesis, que se'n va al Tate Modern, al Museu d'Art Contemporani de Londres, i aquest pont es diu Millennium Bridge, i ell va fer una intervenció que va agafar els xiclets de terra i els va lacar, els hi va posar com un vernís, i llavors hi va fer una intervenció pictòrica, feia com uns dibuixets sobre, i llavors els tornava a vernissar. Perquè si tu fas un grafiti o una cosa així, et poden denunciar, però ell feia una intervenció no és espai urbà, perquè si no és una deixalla, no? I llavors hi havia com un buit legal que podia treballar allà fins a arribar a un punt que el tio es va consolidar com a artista i la gent anava no al Museu d'Art Contemporani, o no només al Museu d'Art Contemporani, sinó a tirar fotos als xiclets de davant. Està bé, molt bé, m'ha agradat Molt això. bona. Molt bona. Ja està. Molt bé, doncs jo també, ja estic. Ah, Fins aquí aquesta secció. I qui esperem que tingui baix contingut en petroli i microplàstics és l'Arnau Costa, no podem assegurar-ho, no t'he fet cap anàlisi. No, Cap la mostreig. remesa, vinga. La remesa, aquell joc que us agrada tant als de casa i que ha tornat per voluntat pròpia i també per algunes amenaces de gent que es diu Cinta i que no revelarem, vale? Llavors, ja sabeu de què va. Això és una competició aferrissada de qui és el més hàbil, de qui és el més ràpid, de qui és fins i tot, no sé, el més... llest, el més... ja sabeu. Això és un triangular. Vale? Competireu tots entre tots. Perfecte. I el guanyador s'endurà l'honor cap a casa seu, cap al seu llit avui. D'acord? D'acord. Us deixaré anar una remesa de coses, de definicions, i haureu d'endevinar de què estic parlant. Avui són objectes o altres que són o utilitzen gasolina Vale. o petroli. Sí, pràcticament qualsevol cosa. Exacte. Sí? D'acord? Què us sembla si comencem Galdric contra Solà? Em sembla fantàstic. Doncs vinga. Quina és la paraula de... Disculpa. Paraula de seguretat. Doncs mira, direm petrodòlar, Vale. que és dòlar de pedra. Sí, senyor. Mira, senyor. Hòstia, que bonic. Gràcies. De res. Som-hi. Diu així: el seu hàbitat natural és o entre llums, núvols de sucre i botzines estridents o sucant els peus a la banyera. És fàcil de reconèixer, però encara Petrodòlar. Un ànec de goma. Bonicíssim. Hola! Bonicíssim. Molt bé. Bonicíssim. Hi ha hagut feeling. Hòstia, molt hàbil, molt ràpid. Una reflexió que vull fer sobre els aneguets de goma Mhm. és que són de color groc. Sí. D'ànecs no n'hi han de color groc, Cert? Hòstia, Quan molt neixen. bona, tio. però són pollets. Sí. No Molt no bona. són ànecs, ja.
Llavors hauria de ser, no sé, un pollet de goma. Però no, són ànecs, no sé. Hòstia, molt bé, molt bé. Hòstia, quines revelacions avui. Divulgació. Escolta, acaba la remesa per això, no? Que ens hem Ja, quedat ja. molt al principi. Bueno, no, si us comentava que és fàcil de reconèixer, però encara més de pescar, que no és subscriptor del periòdico, tampoc li queden bé els espaguetis a la carbonara, contra tot pronòstic, el que us deia, és de color groc quan fa massa temps que ho hauria d'haver deixat de ser, Molt bé. i acabava amb un quac-quac, moqui-moqui. Acabava això. Excel·lent. Molt bé. Molt bé, solar un punt, i ara fem un solar contra Domènec. Som-hi? Va. Diu: el cocodril d'estil, ambivalent, tant serveix per finar persones com per deixar-te el paisatge net. No se sap si té comptes a Suïssa o Andorra, ni el seu color preferit. El seu soroll és horror per alguns, feina pels altres. Té cadena, però no es diu cadena dèbil. També pot anar bé per aguantar enciclopèdies. I va, ja deixo de xerrac. El cocodril... Dada. Va, què dic? Tira-li. Petrodòlar. Estic quedat encallat aquí. Ai, Duma. Un xerrac de gasolina. Al final. preciós tot. De moment, un punt en Solà, un punt en Duma i... Anem a l'última? Anem a l'última. Duma contra Galdric. En Duma es pot coronar, Correcte. o en Galdric pot fer que tot quedi en taules. Sí? Va. Aquesta no me l'he currat gaire. Diu: és el llobarro de les dues rodes. És molt important que en tinguis un si el que vols és ser el puto rei de les quillades. És imprescindible que els decibels que treu rondin al llindar del dolor. Petrodòlar, Galdric? una moto trucada. Bueno, però... hem de ser més específics. Vale. En què? Fa falta que quan passis gràcies a ell ningú de la terrasseta senti absolutament res. Tavi aquest tubo. Petrodòlar. Una moto amb tavi. Bueno, sí, era un tubarro. Era un El tubarro. Jo, Què es deia això? Sí. En tavi. Què és un tavi? Jo, És una era una marca marca de- d'un Ah, tubo tubos. d'aquests. Jo faria un pedra, papers, tisores. Perquè, bueno, Perquè t'agrada. tu has Ja, dit una perquè- moto trucada, tu has dit una moto amb un tavi. No, oita, fem una cosa. Partim-nos al punt. No, la secció la porto jo. Vale. Sí? A mi em sembla bé que guanyis, Duma? No. Clar, jo ho deia per guanyar. Ja, però és que... D'acord. Vale, tenim un pedra, poder. paper, tisores Sí. amb fonètic. Radiofònic, com hem Sí. fet sempre. 1, 2, 3, papers, tisores, 1, 2, 3, ja. Paper. Ai, No, és que estic molt espès, és que dormo poc. Dormo ha molt tret poc. un puny aquí l'Arnau Domènech. Sí, però ja hem de... He guanyat amb el puny? No, has No. perdut. No, doncs tornem-hi. Sí. No, bueno, que s'ha de jugar. Però no cal que Demà t'amaguis aquí la se'n va. marra. Bueno, deixeu-me fer. 1, 2, 3, papers, tisores, 1, 2, 3, ja. Tisora. 1, 2, 3, papers, tisores, 1, 2, 3, ja. Tisora. 1, 2, 3, papers, tisores, 1, 2, 3, ja. Tisora. Ha guanyat en Duma. Enhorabona. Bueno, nois, perdoneu. Fins aquí. Duma amb 2 punts, guanya, darrere i ben Solà. I finalment en Galdric. Duma, unes paraules. No. Li vols dedicar a algú? No. Vols... Vull que s'acabi. Doncs vinga. Enhorabona, Duma. Gràcies. Si sona aquesta sintonia és que és moment de Solà ens explica, Solà divulga. Bé, intentaré recuperar una mica la compostura després d'aquest caos. No, avui parlarem de petroli. El que passa que és una història que comença als vols del 94, Ostres. 1994. 2 anys després de les Olimpiades, eh? Fixa't. Oh! I tot comença amb un nen molt eixerit, que es deia Xavier Solà Sala, Oh, sí, que escoltava atentament a classe i la mestra li explicava ecologia fonamental. però No existia a quin aquesta col·le assignatura. anava aquest tio? Tot molt raro, molt de hippie, molt això, ecològic. Que la mestra explicava això de que els animals respiren i converteixen oxigen en CO2, o diòxid de carboni, i que les plantes ho fan al revés, que fan una espècie de respiració que se'n diu fotosíntesi i que converteixen diòxid de carboni en oxigen.
I després feien murals amb eslògans tipus la selva amazona són els pulmons del planeta. Això ho heu sentit 1000 vegades. I és mentida. Doncs és tot mentida. És tot mentida. Per tant... Ostres! Què diu? Ergo, no porteu els nens a escoles hippies. Escola, no porteu els nens a escola. Intentaré ficar una mica de llum a la foscor, no m'ho estic copiant de ningú, perquè, jo almenys vaig tenir aquesta confusió durant molt temps i crec que molta gent la té, aviam si ho aclareixo una mica. Les plantes, l'únic que fan és fer matèria orgànica, que això és un procés químic que necessiten, la matèria orgànica té carboni. Llavors, l'han d'obtenir d'algun lloc, aquest carboni, i el que fan és que de l'aire que hi ha al voltant agafen el diòxid de carboni o CO2, que són 2 àtoms d'oxigen i un de carboni, i ho converteixen en oxigen, que és O2, 2 d'oxigen, i s'han quedat aquesta C, aquest carboni, i amb això fan la matèria orgànica. Vaig parlar ja una mica d'això més a nivell químic al programa 166, que les molletes que explicaves. De les molletes i tot allò, per tant, aquí ja no hi entrarem. Si us recomano que recupereu el podcast, aquest i tots, perquè esteu perdent aquí calés, que són gratuïts i aquí estan a tope. En fi, tornem a el d'això. Les plantes, quan fan matèria orgànica, és quan creixen. I en aquests moments sí que absorbeixen carboni, perquè han de fer matèria orgànica. Però hem d'entendre que un arbre que ja està plantat i tan tranquil no està fent cap mena de... no consumeix, ni consumeix oxigen ni genera... Perdó, ni consumeix... Vaig una mica liat també avui, Ni consumeix consomé ni genera oxigen. O sigui, quan un arbre ja és així gros i esplendorós, no fa la feina aquesta de netejar. Ja no fa res. Per tant, com que no? Però bé que està fent la fotosíntesi. Quan no està creixent ja no. No. Ell, si genera fulles noves... Absolutament. El que fa un arbre és que fixa carboni. Vol dir que ell agafa carboni i el converteix en matèria orgànica. Què vol dir això? En fulles, flors, llavors... Qualsevol cosa. No, fer créixer el seu tronc. Si perd les fulles a la tardor, un arbre caduc, a la tardor perd fulles, que és matèria orgànica, llavors quan es torna a fer fotosíntesi. Quan ell no està generant matèria orgànica, ell l'únic que fa és respirar, de fet, fa l'altre. Però no està generant matèria orgànica, per tant, no està fent conversió. Clar, però el creixement, per exemple, en els pics d'estiu no hi és, però durant tota la primavera està creixent. Amb un arbre concret em pots dir una mica això. Jo m'agrada fer l'anàlisi, perquè llavors és molt més... Tens raó, un arbre pot seguir creixent. Però quan tu mires, per exemple, l'Amazones, que és la mentida que volia treure aquí, l'Amazones, en principi té més o menys sempre la mateixa quantitat d'arbres, perquè tants com neixen es moren i els que van creixent es va compensant, no? És una selva estàtica, si no hi ha ningú que la cremi o que... Per tant, com a tal, un cop la selva Amazones ja està allà, com que no està fent més matèria orgànica nova, o molt poca més, no està generant més oxigen ni consumint CO2. El que és allò és un dipòsit de carboni, per tant, gràcies a que hi hagin dipòsits al món, com aquest, per exemple, que té molt carboni emmagatzemat, fa que l'atmosfera hi hagi menys carboni en forma de CO2, però està emmagatzemat, no és que sigui una bomba que va filtrant contínuament. De fet... Estàs patant una mica, m'estàs follant el cervell, eh? És que això és una cosa que sap molt poc. La gràcia del carboni és que la paraula tècnica de fet és fixar, que és que s'ha d'unir certs components perquè no estigui a l'atmosfera, si volem evitar l'escalfament global i tenir oxigen i tot això. A nivell natural ho feia les plantes i fins i tot els animals que s'han menjat aquestes plantes tenen carboni fixat. Nosaltres tenim carboni fixat al nostre cos, que quan morim es descomposarà i es tornarà a sortir. Llavors, què passa amb això? Que hi ha tota una sèrie de dipòsits naturals que, per exemple, són els boscos i que el fet de que se n'hagin cremat uns... De fet, a Catalunya cada cop hi ha més bosc, Per exemple, hi ha una falsa creença de que els boscos estan desapareixent a tot arreu, que tampoc és del tot certa. Però hi ha aquests dipòsits, que són els boscos fets, que estan fixant aquest carboni. Què passa? Que n'hi havia uns de dipòsits, que és el tema d'avui, que eren dipòsits de carboni fixat durant mil·lennis, que són aquests arbres que s'han anat enterrant i animals i matèria orgànica enterrada, que hi havia molt carboni fixat en les bosses de petroli o jaciments de carbó. Goita. Això, en el moment que ho traiem i ho cremem... Està lligant-ho tot, Esteu escoltant un professional de la divulgació. Tornarem, Al moment que cremem això, estem buidant aquests dipòsits que hi havia, aquest carboni acumulat, ja només ens queden dipòsits que estan a la superfície, com són els arbres, el mar també fixa carboni. El gran problema és aquest, que a més tot el carbó o petroli que cremem avui és CO2 que ja estarà sempre més a fora. Per tant, és un problema
que costarà molt de revertir. De fet, hi ha tecnologies incipients, però que surt molt car i és molt complicat, que estan agafant CO2 de l'atmosfera i l'injecten a les bosses on abans hi havia petroli, perquè quedi el CO2, que també té carboni fixat, i l'enterren sota terra i tapen un cop està d'això per intentar revertir l'efecte aquest que tenim. Clar, no? ara ho anava a dir, vull dir, tot aquest fum, d'alguna manera, no es pot, això, recuperar mesclant-lo amb algun altre gas o alguna cosa. El que es fa és recuperar-lo abans de que es barregi. Quan tu tens un lloc que cremes molt petroli o el que sigui, aquest fum abans de que es barregi l'atmosfera llavors ja és tard, perquè és un merder llavors. Però abans de que es barregi, a la xemeneia, doncs agafes això, l'acumules i el fiques sota terra. Ah, molt bé. Llavors això sí que és un sistema de... Això s'hauria d'estar fent ja sistemàticament, no? Sí, el que passa que és molt car i complicat i llavors el que s'acaba fent és que es crema el petroli. Hi ha algun lloc que es fa, però molt rares vegades. Per tant, el tema és això, doncs, que cada vegada hi ha més carboni a l'ambient. Doncs res, una mica la idea d'avui era desmentir aquesta gran... Tampoc canvia molt, a nivell conceptual, perquè acaba sent que necessitem més arbres, necessitem cremar menys petroli, però que hi ha aquest xip de que els arbres van purificant constantment i que no és ben bé així. Ho fan una mica perquè estan creixent. És que ho fan mentre estan creixent. Sí, però que la selva amazònica, que és un lloc que ja està estancat, no és un pulmó i no està regenerant res. Necessitem qui sigui, perquè té carboni emmagatzemat, però no està ajudant en res. Per tant, això, volia desmentir aquesta falsa creença i encarar una mica com realment funciona i aprofitar, com ja hem dit, doncs, de dir doncs, que no recomanar de no anar gaire a l'escola i no creure's gaire que us expliquin, perquè ja veieu que en aquest cas doncs, no encaixava gaire. Val, i ara, com a secció concloent del programa d'avui, la setmana passada vaig fer això de evita la ferida. Sí. Val? Exacte. Aquesta setmana en farem una que es diu fes-ne molta pasta. Vale. Vale, sí, fem això de fes-ne molta pasta. Perfecte. Jo us plantejaré situacions que en principi són un problema i vosaltres heu de revertir-ho i treure'n fer-ne pasta. molta pasta. Fes-ne molta pasta. Tinc una pregunta per en Pujol, llavors jo la guardo pel final Val. i poder depèn com anem, la llenço al O buit. que la respongui des de casa quan escolti el programa ell. Exacte. O... Sí. Comencem. Posem-hi la musiqueta, que ens va anar molt bé. Arnau Domènec. Oh, merda! La setmana passada el teu fill et va portar un pot de iogurt amb cotofluix i una mongeta, però has estat fora tot el cap de i ningú ho deu haver regat. Tot això ho penses mentre aparques el cotxe al pàrquing i puges les escales corrents. Papa, què passa? Hi ha una guerra? Demana el teu fill veient-te tan esverat. Obres la porta de casa i no només la planta ha sobreviscut, sinó que ha crescut molt. De fet, ja ha fet tavelles i hi ha com unes mosquetes sortint del cotofluix, però no passa res perquè sembla que hi ha un gripau enmig de la mongetera menjant-se-les. És una fagina allò que corre per sota la taula? Però quanta puta flora i fauna ha creat el potet de iogurt? Però, lluny de que se't faci una muntanya tot plegat, li vols donar una volta a l'assumpte. Fes-ne molta pasta! Bueno, deixo que vagi fent fins que surti algun animal exòtic i el venc amb els friquis que compren animals exòtics. Molt bé, tio. Ja està, molt bé, has aconseguit els diners. Arnau Costa. Ja està. Tots aquests anys catequitzant hàmsters ha valgut la pena. Què? Com que els estàs instruint en la religió catòlica. Vale? Vale. El teu petit exèrcit de rosegadors no només saben passar el rosari i fer les 7 escenes del Via Crucis, sinó que els petits animals han desenvolupat una veritable fe cap al Senyor. No sé com ho... Felicitats, Arnau. Ara ja només queda el més important. Fes-ne molta pasta! Bueno, està clar, o sigui... És el negoci de la vida, les religions. Al cap i a la fi donen poder, només m'he de presentar un dia com a Nostre Senyor, a davant seu, ser el Messies Dels hàmsters. I bé, anunciar la meva arribada. Llavors, evidentment, ja els tindré com a tots, com a seguidors, etc. Molt bé. Tindré el poder, i el poder, al cap i a la fi, porta diners. Porta diners, tens tota la raó. Xavi Solà, quan vas llegir el llibre del rècord Guinness que no hi havia ningú que ostentés el rècord a la persona que cou més hores una tallarina, vas veure-hi un nínxol d'èxit. Val? Això era el 1997 i vas posar a coure una tallarina en una olla. Perfecte. Avui, primavera del 2022, has parat el foc. Tot aquest temps sense moure't de casa, abandonant la família i convertint-te en un ermità han donat els seus fruits. Vaja, un fruit. Una tallarina molt pastosa. De fet, ja fa
Ja fa 23 anys que es va liquar i l'aigua és una massa farinosa. Passa que no pots demostrar que vas començar a coure el 97. Merda. Clar. Quina pèrdua de temps. I de diners. I de tallarines. No? I quin malgast de vida, en realitat. No pots donar-ho tot per perdut. Segur que pot servir per fer-ne alguna cosa. Fes-ne molta pasta. De veritat? Va tocat aquest, de veritat? Bé, amb aquesta pasta, el que faria... Estic tenint moltes idees, seria... com que és molt pastosa, Sí. primer la diluiria molt per tenir-ne molt volum, perquè això Val. has d'anar a volum sempre per guanyar calés. I com que és molt Economia pastosa... d'escala, no? Economia d'escala. I com que és molt pastosa... No sé què vol dir. No, però l'està convencent, Sí. Com que és molt pastosa, aprofitaria per fer una empresa de coles. Val. És molt important, perquè les coles seran el futur, perquè com que cada cop són més cars els productes, ens haurem d'acostumar a reparar-los, perquè s'estan acabant els materials i ens costarà molt. I llavors amb la cola aquesta ens anirà bé per reparar electrodomèstics. Aquí a l'estudi no ho veieu, però anem sentint tots amb el cap, rotllo, sí, Vale, ens has convençut. Sí, i que no m'ocupi l'Elon Musk, que està molt al cas. Molt bé. Hòstia, fantàstic. Guillem Remissa, Digues. has invertit tot el teu capital en criptomonedes. Vale. O eren NFTs? Ara no ho recordes bé. Et quedaràs d'or, això està clar. Ha! Qualsevol es pensaria que aquests tazos amb la cara de Joan Dausà són porqueria. Però tu saps el valor real que tenen en el mercat digital de valors. La cosa és que no recordes molt quin és el següent pas. Ara tocava esperar que et vinguin a portar sobres de diners a casa. Anava així, oi? Oi? Per un moment, una flaquesa de genolls i unes punxadetes a la sensibilitat testicular t'alerten que potser has sigut víctima d'una estafa. No pot ser. D'això te'n sortiràs ric o no en sortiràs. Fes-ne molta pasta. Vale. Tazos amb la cara d'en Joan Dausà, Són NFTs, doncs, entenc. Ah, No, I no els vol comprar ningú. Ah, bueno, no ho sé. No. No sé què són, jo pensava que eren això. Vale, no, me n'adono que no això, que m'han estafat, i ho intento resumir tot en una TED Talk. Va? Parlo dels sentiments que he viscut, Això del és creixement personal que m'ha fet tenir és aquesta ben bo, experiència. això. Els subnormals aquests que estan tot el dia venent, de dir, em vaig arruïnar 17 cops i et fan xerrades sobre això, I al final s'acabaria convertint doncs, en una xerrada d'empoderament. I d'aquí, de seguida ja trauria el meu primer llibre i... Ara, Guru. hòstia. Guru del mercat, tio, molt bé. Va, l'última que tenia per en Pujol, jo la llenço a l'aire i llavors qui trobi la solució la respon. Que ho enviïn als oients, no?, la resposta. Voleu fer-ho així? Vinga, Va. Vale, Va. jo la llenço i que ningú resolgui, vale? vinga. Va. Estimat oient, jo que sé com collons ho va fer el llauner, però ara la caldera de casa teu va connectada a la caldera de la Maripà Huguet. Ho saps perquè ella va compartint la temperatura del seu termostat per Twitter i a més ho està fent d'una manera malaltissa. Per exemple, fa: hola, cookies, tarda a Casona, 17 amb 4 graus. Un altre exemple: bona nit, estimats, me'n vaig a dormir que demà toca mirar reposicions de jo ballant dubudana. El termostat marca 16 amb 7. Tota l'estona així, i tota l'estona és la mateixa temperatura que el termostat de casa teu. És raríssim, però l'important aquí és treure'n pasta. Fes-ne molta pasta! I fins aquí aquesta secció. I fins aquí el programa número 176. Espero que tot el carboni que hem alliberat de nosaltres l'acumuleu vosaltres, no sé com, però l'amor segur que hi té a veure. Ens escoltem la setmana que ve.